No fa ni un mes, doncs aquesta diada l'esquerra independentista es manifestava com sempre i juntament amb l'esquerra independentista sortien al carrer 1.600.000 persones, s'han dit, per reivindicar de nou, per donar de nou un suport popular al voltant de la independència d'aquesta part del país. Un suport popular que nosaltres entenem que arriba en un moment històric i arriba en un moment històric en el qual la nostra classe segueix sent víctima encara de dos processos molt miserables. El procés de reconstrucció del capitalisme per una banda i el procés més antic i caspós que és la recentralització espanyola per l'altra. És un moment en el qual tenim per davant 5 grans desconfiances, 4 grans lluites, 4 grans tasques, un projecte que és la independència per canviar-ho tot i un missatge molt clar. 5 grans desconfiances. La primera desconfiança és la desconfiança d'un govern que diu primer la independència i després ja veurem. Un govern que ens ven la independència com a neutral i uns partits que recolzen aquesta independència neutral i mentre s'executa aquesta independència pretesament neutral se'ns desnona, mentre s'executa aquesta independència pretesament neutral, es malvenen l'aigua i els recursos, es malven ATL, es malven la nostra sanitat, es mercadeja amb la nostra educació, es privatitzen les empreses de col·locació, es privatitzen els serveis públics, es rescaten els bancs, s'amaguen corrupteles, s'amaga el cas Palau, s'amaga el cas ITV i s'amaguen tots els casos en els quals les oligarquies catalanes han tret el seu tros del pastís. Tenim un altre gran deure, el gran deure de desconfiar d'un govern que per una banda diu i treu un manifest en suport a una consulta i en suport a posar una data i a posar fi a la negociació amb l'estat espanyol i per una altra banda li encarrega a un senyor, el senyor Rigol, un manifest que retorna la situació a fa 2 anys, que imposa una tercera via, que imposa la condició d'estar subjectes a la Unió Europea i que ens talla totes les il·lusions i tot el suport popular que hem aconseguit al voltant d'aquest projecte que és la independència d'aquest poble. Tenim el deure de dir que són ells, aquest govern del qual desconfiem, els que representen els interessos i defensen els interessos de les empreses privades de col·locació. Són els que ens retallen les nostres pensions i són els que ens imposen aquest sistema patriarcal perquè fa 30 anys que estan pactant amb l'espanyolisme, perquè fa 30 anys que estan vivint de l'autonomisme, perquè són les mateixes oligarquies, les espanyoles i les catalanes, les que no volen la independència no d'aquest poble, sinó del poble sencer que són els països catalans. Tenim el deure de desconfiar d'un govern i a més d'una classe que ha negat per sistema la construcció nacional dels països catalans perquè era un projecte nítidament d'esquerres, perquè era un projecte nítidament de classe, perquè és un projecte alliberador i radicalment democràtic. I a més tenim el deure de desconfiar de l'independentisme que vol una Catalunya dins de la Unió Europea, perquè si alguna cosa representa la Unió Europea és la manca de sobirania, perquè si alguna cosa representa la Unió Europea és haver d'assumir els dictats del mercat neoliberal, del Banc Central Europeu, del Fons Monetari Internacional i a més haver d'assumir que es retallen les pensions per a poder pagar un deute que nosaltres no hem creat. La burgesia espanyola com la catalana no farà res que vagi en contra dels seus interessos econòmics. I el manifest del Rigol és una prova més del que volia Foment del Treball. Foment del Treball vol pactar amb l'estat espanyol algun tipus de relació amb l'estat espanyol que no serà la independència. Serà algun tipus de relació amb l'estat espanyol que els garantirà que els seus interessos econòmics com a classe es mantindran exactament igual. Hem d'explicar, i és la nostra gran tasca, que hem de ser nosaltres, les classes populars, les que liderem aquest procés d'independentista. Hem de ser els garants que aquest procés tirarà endavant, que no ens trairan, que no estem en una segona transició i serem un altre cop els vençuts. Hem de garantir una data i una consulta i hem de garantir-la ja. No volem negociar, no volem esperar més, el suport està clar, el mandat està clar de fa un any i l'han d'executar ja. I de moment ni un pas. Només 2 declaracions simbòliques i una comissió bilateral per a negociar amb l'estat espanyol. I per últim, deia, estem en una guerra. Per a moltes és una guerra diària. És la guerra d'haver d'enfrontar-nos a no poder pagar el lloguer, no tenir feina, no poder anar a estudiar perquè no tenim diners per a pagar-ho, no poder anar a la sanitat perquè ja hi ha una part que és de pagament. I en aquesta guerra, que a totes ens ha tocat lliurar, nosaltres tenim molt clar que el que ens ha fet arribar fins aquí són unes paraules i seran les que ens faran seguir, que és compromís, coratge, treball, solidaritat, llibertat, lluita, lluita
i lluita. Un pas endavant per canviar la història, independència per canviar-ho tot.